És labor del xarcuter complir els seus estrictes de lideratge. Posi'm un pernil, pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixers. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida. Doncs tenim amb nosaltres, efectivament, a la Neus Ballús, directora, guionista, productora audiovisual. Acaba d'estrenar als cinemes el seu tercer llargmetratge, 6 dies corrents, després dels èxits que va tenir, per exemple, amb La plaga o també amb El viatge de Marta. Bé, tenim moltes preguntes per fer-li, però primer de tot, moltes gràcies, Neus, per estar amb nosaltres. Encantada. Amb un nom molt meteorològic. Sí. I, per tant, ara farem una sèrie de preguntes. Comença la Laura, però jo també en tinc unes quantes. Molt bé. Neus, veiem ara el tràiler que a 6 dies corrents expliqueu la història de 3 lampistes, del Moja, el Valero i el Pep. Per què 3 lampistes? Què té d'especial aquesta professió? Doncs el company de la meva mare era lampista, el Martí, i jo he conviscut amb ell des dels 12 anys i ell m'explicava cada dia les coses fascinants que li passaven a casa dels clients. I vaig pensar que tenia un accés molt privilegiat a com vivim, a la nostra intimitat, no? Fins i tot en els moments més baixos ens troben. I vaig trobar que era un gran dispositiu, una gran excusa per parlar com de les relacions humanes i justament dels prejudicis que es posen davant nostre en el moment de conèixer algú, no? Per primer cop. Una de les peculiaritats de la pel·lícula, i que ja acostuma a ser segell Neus Ballús, és que els 3 protagonistes no són actors professionals, sinó que són lampistes. Explica'ns una mica com vas fer el càsting, com els vas triar i com els vas ajudar a que es posessin davant la càmera d'una manera tan professional, al final. Doncs sí, no són lampistes, no són actors, són lampistes de veritat. Jo el que faig és el que anomenen càsting de carrer o càsting salvatge, que és anar als llocs on creus que pots trobar el perfil que t'interessa per la pel·lícula. Llavors vaig arribar a un acord amb l'escola del gremi d'instal·ladors. Llavors jo anava a les classes de gas, d'electricitat, em colava per allà, observava la gent i aquells que m'interessaven els convidava a una sessió com filmada on jugàvem i fèiem improvisacions. Així vaig veure 1.000 persones, 1.000 lampistes, o una mica més, i els vaig triar ells 3. I la peculiaritat no és només que no siguin actors, sinó que hem escrit la pel·lícula per ells. És a dir, no hi havia guió abans. Els vaig conèixer i després els hi van fer una pel·lícula a mida, per entendre'ns, com per posar, per evidenciar tot allò d'ells que a mi em semblava important. Això a la pràctica, en una escena, com ho feies? El rodatge és molt divertit, perquè tot es basa en que tu tens un guió i una estructura, però ells no saben res del que passarà. Llavors posem per cas que ells entren en aquest plató i els hi diuen heu d'arreglar l'aire condicionat mentre algú està en antena. Llavors jo els he preparat per interactuar de forma natural i a vosaltres us hauria preparat també per ser actors en aquest moment i dir calla Valero que estàs en antena, no? I he provocat una avaria real en aquest espai, de manera que ells tenen la sensació d'estar fent el que fan cada dia. És una forma de rodar molt poc habitual, perquè es basa molt en la improvisació, en el joc, en la sorpresa, en no dir-los què passarà, però alhora coneixent-los tan bé, perquè ens van passar 2 anys preparant-los, coneixent-los tan bé que ja pots preveure que realment faran caminar el guió cap a on tu t'interessa. Neus, has guanyat aquesta cinta, de fet, ha guanyat l'Espiga de Plata, la millor pel·lícula, i el premi també públic a la Seminci, no? Sí. Clar, a veure, pel que he vist, pel tràiler, estudiant, havent-te vist ja en altres pel·lícules, clar, és una pel·lícula en la que molta gent s'hi pot identificar, perquè és com molt natural, molt quotidià, t'hi trobes. Jo vaig ser comptable quan tenia 19 anys a l'excursió de Barcelona de la neu de cavall. I m'ha recordat aquella època amb els treballadors, allò, espontaneïtat, i esclar, això arriba molt. Sí, això esperem. Jo tinc la sensació que el cinema és molt fascinant quan parla d'històries de gent allunyada i gent molt guapa i tot això, i que viuen en un altre país,
però per què no ens podem connectar amb el cinema d'una altra forma, no? Que és realment utilitzant-lo com a mirall de qui som de veritat. Llavors, jo que vinc de família de treballadors, no? I pensar, doncs és la meva obligació mostrar també qui som. També és una pel·lícula trilingüe, que és una cosa molt estranya, es parla majoritàriament català i castellà, però també bereber. I d'alguna forma com una pel·lícula compromesa, on la gent, jo penso que molt ràpidament reconeixerà aquests personatges, perquè és que tots els coneixem, en el fons, no? Sí. El rodatge d'aquesta pel·li la vau haver de fer en dues fases, no? Prepandèmia i postpandèmia. De fet, vas decidir tornar a rodar al final de la pel·li i aquí, des d'un punt de vista meteorològic, hi va haver d'haver una persona allà, no? Controlant i vigilant. Com ho vau fer, tot aquest procés? Va ser molt interessant. Bueno, en el rodatge sempre és un tema. El tema meteorològic és molt interessant perquè hi ha algunes figures que viuen obsessionades amb aquest fet. L'Alfred. Sí, no ens aniria malament un Alfred a tots els rodatges, perquè justament el primer ajudant de direcció o la primera ajudant de direcció el que fa és planificar el rodatge en funció del temps, no? I les hores. I després la directora de fotografia, l'Anna Molins, ella vol que es planifiquin les escenes segons les hores de llum. Perquè això fa que la pel·lícula es vegi d'una manera o d'una altra, no? Aleshores, en els rodatges, en general, això ja és una obsessió. Però com que havíem de repetir una escena, completar alguns plans d'una escena que ja havíem rodat, havia de ser exactament igual, el mateix to de cel, etc. I vau trobar les condicions? Aleshores, el que ens va passar és que el cap de setmana on havíem de rodar doncs estava previst que plogués, però no sabíem fins a quin punt cauria a la jornada on teníem planificat aquell exterior. I el que es fa normalment en aquests casos és contractar un servei específic de meteorologia que evidentment, depèn dels dies que ho demanis amb antelació, doncs és més fiable o menys, per ajustar el màxim possible que sí que s'assembli, no? I haig de dir que la van clavar, ens van dir tot el matí podreu rodar sense problema en un exterior a Parets del Vallès, a un lloc que es fabriquen cuines, i a partir de la tarda començarà a ploure. Doncs exactament va passar això i vam poder fer el que necessitàvem. Per cert, a la pel·lícula La Plaga, em sembla que va ser el rodatge el 2013, hi ha una escena on hi ha una gran tempesta, però és que és una tempesta real i fins i tot hi ha un moment en què cau un llamp i el tro immediat i és real. Per tant, Déu-n'hi-do, quina sort que vau tenir, perquè volíeu tempesta, a més. Sí, justament a La Plaga a mi m'interessava molt explicar un estiu molt angoixós pels protagonistes, que feia molta xafogor, que no plovia, i justament hi ha una plaga que el que necessita com per alliberar-se és una gran pluja que permeti que sobrevisquin les plantes. I jo necessitava aquesta tempesta a la pel·lícula, però dèiem, què passa si no plou? No és una gran producció, no ho podem provocar. Mira-la, aquí la tenim. Aquí la tenim, exacte, sí. Veus? O sulfatant, sí. Cau un llamp i tot, no? Sí, ara ho veuràs, mira, ja veuràs com... El vent és... Mira. La Maria crida i tot, va cridar del susto que es va fer. Sí, teníem un pla de rodatge on tot estava com planificat, que havíem de fer cada dia, però hi havia un annex que deia, si plou, hem de córrer a filmar tots els plànols que necessitem en pluja. I vam tenir la sort que ho vam tenir. Ens queda un minut o ja... Sí? Tenim temps per fer-li una sorpresa a la Neus, ara que estem parlant de temps. Va, doncs, anem a veure, tu vas néixer el 20 de febrer del 1980. Exactament. A Mollet del Vallès. Vols veure el mapa del temps del dia que vas néixer? Doncs hi ha una sorpresa. Aquí el tens. Ostres. Hi havia una borrasca, com pots veure, al sud d'Almeria, per d'alguna manera, al nord d'Àfrica, amb una llevantada. Teníem un temporal de llevant a Mollet del Vallès, a tot Catalunya, però sobretot a la comarca del Vallès Oriental. Per tant, Déu-n'hi-do la pertorbació amb pluja que hi havia. Sí, em van dir que hi havia aigua-neu i que per això em van dir d'aquesta manera. No sé si és cert o no. Doncs la pertorbació era profunda, molt de vent, temps d'hivern, pluja, neu, en fi, una bona... Una bona agitació, així és la meva vida. Mira, potser va per aquí, Sí. Res més, acabem aquí. Doncs Neus Ballús, molta sort amb aquest tercer llargmetratge, tots els èxits, i et seguirem de prop. Molt bé, moltes gràcies. I tant, un plaer. Un plaer, sí. És labor del xarcuter complir els seus estrictes que liderat. Posi'm un pernil, pernil.
La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixers. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida.